Ruta per la Segarra. Comencem i acabem a Granyena, les terres del Josep Maria. Alguns encara no saben que han de vindre punxats de casa. La primera part de la ruta la porta el Josep Maria. Anem per pistes i passem per Montornès de Segarra, Ametlla de Segarra i arribem a Vallfogona del Riucorb, on esmorzarem. Després d'esmorzar, ve la part més divertida de la sortida. Passarem fins a 3 vegades per Segular, per fer els millors senders de la zona. Trialera! Més trialeres! Josep Maria, on som? Més trialeres! ¡Viene un coche! ¡Ay, Ya está, ya. No, porque la ley no hace nada. La ley no hace nada porque mira, ¿ves? ¿Dónde vas? A ver, las cortas, rápido, rápido. Ahí está, ya está, ese canal, Ole! Sembla fàcil, però té la seva cosa. Mireu el desnivell. Després de tantes emocions pels senders i les trialeres, ens toca reposar forces a Vallfogona. Un cop passar Guimerà, ens encarem cap a Granyena, alguns patint perquè només els hi queda una ranya. Un altre cop, ruta assolida.